hem fet diverses innovacions durant la Covid. En el moment més fort, doncs, ens vam dividir en la gent que estava fent atenció presencial aquí i la resta de personal que estava fent teletreball a casa, fent trucades als pacients per fer, diguéssim, un cribatge, per veure quins pacients havíem de visitar aquí presencialment al CAP, quins pacients, doncs, complien criteri de derivació hospitalària directament, o quins pacients els hi podíem resoldre el seu problema a través de la trucada. Les dificultats que hem trobat a l'hora d'implementar, doncs, les trucades ha sigut moltes vegades, doncs, la sensació que els pacients tenien de que el fet de no tenir una visita presencial no estaven ben atesos, no? Però evidentment quan entrem en contacte amb un pacient a través del telèfon, doncs, valorem cada cas i valorem si és un cas que evidentment, doncs, no es pot resoldre per telèfon i fem venir el pacient, o pel contrari és una cosa més burocràtica o que sí que es pot resoldre telefònicament. I llavors això, jo crec que al final, amb aquests mesos que ja portem fent això, molts pacients s'han adonat que realment sí que és un bon mètode, perquè realment podem resoldre moltes coses que abans fèiem presencialment per telèfon. Crec que el sistema telefònic sí que en part ha vingut per quedar-se, que augmentarà el nostre gruix de trucades que farem el dia a dia. Segurament a la llarga, doncs, tornarem a més visites presencials, però com abans, doncs, teníem 3, 4, 5 trucades al dia, doncs ara potser el gruix a les nostres agendes serà més important.